Això s'ha dit molt i de vegades sona a cosa d'Iker Jiménez i de cosa del I de més Quarto enllà Milenio. i fa una mica de por, però de veritat que hi ha un punt de que tu ets una mena de simple transmissor o de simple receptor d'un missatge, no? És a dir, hi ha moments que un escriu coses que després les tornes a rellegir deixant una mica de temps de marge i tu mateix et qüestiones si allò des d'on ha sortit allò, no? És a dir, el propi autor es pot moltes vegades sorprendre del que ha escrit, no? Per exemple, solo es verdad aquello que todavía no conozco. Esclar, Això és absolutament desolador. és desolador. A partir del moment que ho conec deixa de ser veritat. Sí, perquè és una opció possible, plausible, d'una possible veritat. Però, en definitiva, només és una cara d'una veritat. És la primera, de fet, i la més originària. I des que era un nen, és a dir, vaig començar a escriure als 15 anys i vaig guanyar un premi literari que ja em van donar uns calés, que en aquella època eren 100.000 pessetes. Em van donar 100.000 pessetes, De quin any? Josep, 1990, 100.000 pessetes. Havia de ser abans de l'euro, efectivament. Sí. I escolta'm, per un llibre de poemes que es deia La casa del temps. I jo ja vaig començar a publicar això amb 20 anys i doncs porto 27 anys publicant.